Hola, benvinguts a Contrasons, jo sóc l'Ivan, el que s'amaga és el Javi, el burro sempre davant, i avui farem un viatge musical curtet però intens. Ens quedarem a Califòrnia, començarem a Los Angeles i acabarem a Oakland. Doncs començarem a Los Angeles amb un projecte afincat a aquesta ciutat, tot i que els tres membres són tres personatges de pseudònims absolutament impronunciables, que ara no m'emmerdaré a dir-los. Fan una electrònica cruixent, voladora, experimental, però amb un aire pop que doncs, la fa prou acollidora. De fet, el tema que us proposem és una meravella, tot i que acaben de publicar el seu llarg, el que us proposem és un tema que ens regalaven uns mesos abans, es diuen All There, i el tema que us proposem és You've Changed. I ara anem amb un xaval de Thousand Oaks, una zona residencial també californiana. És un nano que ha acabat el college i en vez de sortir amb els seus amics doncs ha decidit tancar-se a l'habitació i gravar fricades, però amb un resultat bastant sorprenent. Podríem dir que el que fa és folk psicodèlic de baixa fidelitat, però molt alta intensitat. El projecte es diu Mountaineer i el tema que us proposem és Cannonball. I acabarem a Oakland, però el que farem ara, en vez de recomanar-vos un artista, és recomanar-vos un recopilatori d'un segell afincat a aquesta població californiana que ens ha sorprès. Són 42 artistes de llocs tan variats com Suïssa, França, Anglaterra o Estats Units. Tots ells, el punt en comú que tenen és les bases. Fan hip-hop abstracte, electrònica experimental, però sempre amb un toc jazzero que els hi dona un aire molt suggerent. Realment és una autèntica meravella, és de descàrrega gratuïta i segur que entre les 42 temes en trobeu més de la meitat que us sorprenen molt gratament. El segell és Hot Record Society i el nom del recopilatori és On a Trip for Biscuits, que és una expressió que als anys 30 als Estats Units volia dir que no es fotran un torrat. Com nosaltres, vaja. Doncs fins aquí les recomanacions d'aquesta setmana. Recordeu que els links són aquests requadres que apareixen en pantalla, us portaran als Bandcamps, en aquest cas, on podeu descarregar-vos la música que us hem recomanat. Us esperem la setmana que ve.